els reiterats i constants abusos bancaris i un frau generalitzat d'un sistema financer al servei de les grans corporacions i dels poderosos no ens deixen més sortida als usuaris i als consumidors que organitzar-nos amb una associació de consumidors com és AICCA-DICAE. Per això avui estem celebrant el nostre 15è aniversari, el 15è aniversari de la millor eina que tenim com a usuaris i consumidors crítics, responsables i participatius per defensar els nostres drets de forma col·lectiva i per aturar d'una vegada per totes una banca que no para i no ha parat de vulnerar els nostres drets constantment. Bé, la defensa dels consumidors, per AICCA-DICAE sempre hem intentat enfocar-la des d'un punt de vista col·lectiu. Una mica hem intentat generalitzar la defensa i organitzar la defensa sense individualismes. L'individualisme al final el que fa és que cada un vagi per la seva banda i per tant és molt més complicat i molt menys efectiu arribar a tenir una solució al problema. Esto ha sido una novedad en Cataluña, ha situado a DICAE como prácticamente la única organización de consumidores y usuarios que tiene una masa activa de socios importante que no nos convierte en organización clientelista de las instituciones, problema tremendo de las organizaciones de consumidores en Cataluña y en el resto de España. En materia de consumo requerían una asociación como DICAE que superaba el marco del consumo mínimo, del consumo tópico, de las tiendas, etc. Des de ja fa molts anys, el cas de les acadèmies d'anglès que va haver-hi a Barcelona, també el cas del Fòrum i Afinsa, un cas encara pendent de resoldre, com els que hi ha hagut després de fraus de l'estalvi inversió que han sigut molt greus, com pot ser el tema dels swaps hipotecaris, de les participacions preferents, de les clàusules sol de les hipoteques. AICCA-DICAE agrupem i defensem de forma col·lectiva els usuaris i els consumidors davant dels abusos de la banca i ho fem mitjançant una acció reivindicativa col·lectiva, una acció reivindicativa al carrer, una acció reivindicativa que el que ens ha de permetre és canviar unes lleis injustes que actualment encara són vigents i una acció col·lectiva que ha de passar per empoderar-nos i per prendre la paraula davant dels abusos financers i els fraus bancaris. Pero todavía hay más, una asociación de consumidores, creemos que organizados los consumidores y planteadas bien sus reivindicaciones deben de manifestarlo a la ciudadanía, a las instituciones y empujar a todos los ciudadanos y consumidores a apoyar esas luchas que al final van a servir para todos, no solo va para solucionar el problema de unos cuantos. La labor d'AICCA-DICAE en aquests anys també ha estat d'intentar, també a nivell autonòmic, també a nivell del Parlament de Catalunya, incorporar mesures legislatives per millorar aquests drets dels consumidors, però també des de Catalunya intentar canviar les lleis estatals perquè lògicament creiem que són injustes, sempre ho hem cregut i quan ho hem dit, doncs, evidentment hem actuat també fent les propostes legislatives que hem cregut que eren necessàries per donar un nivell de protecció molt més gran i ampli als consumidors. Evidentment, l'àmbit institucional és molt important que estem. Per què? Perquè nosaltres podem aportar la veu del consumidor. Les institucions públiques el que fan és vetllar també pels consumidors. Però nosaltres som una branca més que estem també molt al costat del consumidor i fem que portem la nostra idiosincràsia especial i aportem el nostre punt de vista, sempre a favor del consumidor, d'un consum responsable, crític, solidari
i que no sigui un consum desmesurat. És a dir, es té que consumir per viure bé. En el Codi de Consum de Catalunya vam intentar incorporar moltes millores perquè creiem que era una eina important que Catalunya havia de tenir i podia tenir, no? I de fet ho hem seguit fent, no? Perquè al Codi de Consum de Catalunya hi havia coses interessants, hi havia coses importants, però el tema de serveis bancaris i financers quedaven un pèl encara diluïts, no? I per tant ho hem seguit fent. També en la modificació que hi ha hagut recentment del tema de crèdits i préstecs hipotecaris, gràcies també a la pressió i els esforços d'ISECA, d'ICAE, s'ha modificat i s'ha inclòs un apartat en el Codi de Consum específic a crèdits i préstecs hipotecaris, del que estem també, lògicament, contents d'haver-hi participat, tot i que, evidentment, la feina no acaba aquí. Però aquest ha sigut a Catalunya un dels grans moments, un dels grans punts importants pel que fa a la legislació autonòmica, on ISECA d'ICAE hi ha incidit de manera bastant clara. Des de la meva experiència personal podria explicar que jo vaig entrar a l'associació i vaig conèixer l'associació l'any 2003 pel tema de les acadèmies d'inglès, Oxford, Opening, Cambridge, i com molts altres vaig entrar a l'associació perquè tenia un problema gros, un problema d'un frau, un dels primers fraus grossos que van haver, sobretot pel número d'afectats. Em vaig donar compte en aquell moment que l'associació em podia donar alguna més que un servei, l'oportunitat d'evitar tindre problemes en el futur, sent participatiu, estant preparat, i llavors això em va fer pensar que la millor idea era participar de l'associació. El paper del soci, nosaltres sempre hem intentat que sigui preponderant, no? És una associació i, per tant, els socis són els que estan en els òrgans de govern, els socis són els que formen comitès d'afectats que proposen i mobilitzen també a la resta d'afectats com a afectats, intentant solidaritzar-se també, no només amb el seu cas, sinó amb la resta, intentant venir i aportar sempre en els actes de formació, d'informació, jornades que organitzem. El paper del voluntariat també molt recentment està agafant una volada molt important també dins de l'associació. Si nosaltres com a associació no aconseguim que tinguem socis actius i participatius, ens estem equivocant. La nostra idea, per això fem moltes participacions de socis, benvolgudes de socis, sobretot per al tema de la prevenció. I quina és la manera d'estar informat? És fer tallers, fer activitats en la qual el soci vagi adquirint una sèrie de coneixements que el facin que no pugui caure en les males pràctiques bancàries o en les males pràctiques que normalment es fan en tota l'àrea del consum. Per tant, ens hem mogut molt per tot el territori català sempre, ha sigut sempre una prioritat, la nostra expansió territorial, per arribar a més consumidors millor i fer arribar la veu de l'associacionisme també molt lluny, no? I en aquest sentit, tant a les publicacions com als tallers informatius i els projectes associatius que hem desenvolupat, que és una part important també de la nostra feina, doncs intenten una mica això, no? Donar aquesta labor de proximitat, arribar on altres no arriben. Per tant, tot un seguit de fórmules i mètodes que hem intentat una mica que formi part de la nostra activitat dinàmica, associativa, anual, normal, no? No només el tema d'atendre, orientar o assessorar, que és una part important, però el tema també de formar, de fer territori, de crear publicacions, guies formatives, un diari, per exemple. El futur que tenim al davant és esperançador. Com a associació de consumidors tenim el deure de constituir un moviment consumerista de consumidors crítics, responsables, solidaris i participatius que acabi d'una vegada per totes amb la impunitat financera i que serveixi perquè la ciutadania prengui la paraula per sortir d'una crisi a la qual ens han abocat la banca i els governs. Com a consumidors i usuaris tenim també el deure d'apropar la nostra associació al teixit social del país i a la resta de la ciutadania per ser cada vegada més forts per acabar amb la impunitat bancària i financera.